de Wimbledon. Perdoni que el molesti, sergent, però és que estic molt preocupada per demà. Policia, estic molt espantada perquè el meu home triga molt. John Smith. Senyora Mary Smith. Soc la senyora Barbara Smith. Churchill Avenue, Kings Road, número 25. Número 47. Wimbledon. Chelsea. Districte 19. Districte 16. Sí, John Smith, és taxista. Sí, és taxista, es diu John Smith. Aquest matí, quan m'he llegat i vaig anar a casa, quan hauria d'haver arribat més o menys ahir a mitjanit. Doncs hauria d'haver arribat a casa a 7:45 aquest matí. Ahir va tindre tornadia. Ahir va tenir torn de nit. I és que són més de 9:45 i és que ell és sempre molt puntual. Em preocupa perquè és molt rígid amb els seus horaris. És que el meu home és la persona més puntual del món. És que treballa molt i em preocupa. Potser s'ha quedat dormit al volant? Als hospitals? No m'he preguntat. Si fos tan amable. Moltíssimes gràcies. Molt agraïda. Oh, doncs té un aspecte molt normal, diria jo. Doncs normal i corrent, podríem dir. Estatura mitjana, cabells castanys, ulls marrons... Que si té alguna marca en especial? Doncs no, realment no. No, cap. És completament vulgar. Gràcies. Ai, Déu meu! Es posarà bé, senyora! Carinyo! Agafi fort! Sisplau. Passa, carinyo. Estic bé. Perfecte, una de les meves facultats. Al sofà. Estic bé, t'asseguro, millor que mai. Soc l'adjectiu sergent Truton, de la comissaria a Wimbledon. Precisament acaba de telefonar a aquesta comissaria. Doncs no ho sabia, mira, fa 3 hores que sóc a l'hospital amb el seu marit. Ai, jo n'he tingut un ensurt de mort perquè he vist que aquell matí no hi eres. No havia faltat mai, ni una sola nit. Què havia passat, sergent? Doncs em sembla que el seu marit ha topat amb un parell de gamberros. Oi que sí? Sí. Carinyo, vaig a preparar un cafè. Et sentirà bé. Cafè. Sergent, creu que li anirà bé un cafè? Sí, està una mica grave, més, no pateixi. Oh, John. Oh, John! Per un cafè? Llavors, senyora Smith, no em convé. Per cert, a l'hospital m'han donat aquestes pastilles. M'han dit que li calmaran el mal de cap. Una pastilla 2 cops al dia. Pobríssima creu. Has esmorzat? No. Vaig a preparar el cafè. Ha sigut molt amable en acompanyar-lo fins a casa. I el confesso va fer molta il·lusió. Segurament volant d'un taxi he experimentat un agradable sentiment de superioritat. Conduïm la llum verda i ignorant a tots aquells que em feien sentir perquè apareix. Ves? En John no estava pas en condicions de tornar sol. Moltíssimes gràcies. És el mínim que podia fer. El seu marit és un heroi. Sí. Doncs aquest cop s'hi ha jugat la vida. Va ser un idiota. On d'anar-me, John? Ahir a la nit, aproximadament a les 23 hores, les 11 de la nit, vostè no va conduir el seu taxi. Per què va el seu taxi? N'és vostè el conductor i propietari, veritat? Perdoni, quina hora és? 3:45. 3:45. Tornant ahir a la nit, era aproximadament les 11, quan vostè es veurà embolicat en un violent succés. Violent, sí. Vostè tornava a casa seva a Wimbledon. 3:09 del matí? Avui som dimecres i era del matí, no? I on és la nit de dimarts? Aviam, John, conscients, es va passar mitja nit a l'hospital i l'altra mitja nit a la comissaria. El meu itinerari. Perdó. Que em sembla que m'he anat al meu itinerari. M'estranya. Som a Wimbledon. Sí. I la que estava aquí era la Mary? Sí, també has de preparar un cafè. És aquí. Estació de metro a Wimbledon. Una dona és atacada per 2 cares. Bàrbara, 2:45. No, Dorothy Speaks, 23 hores. La senyora Speaks venia de comprar quan vostè va per al taxi i van ajudar-la. John, podrien haver-te matat. Calla, estic intentant recordar una cosa. No, ara posaràs al llit. Com pot veure, sergent, no està en condicions de contestar cap més pregunta. I per què no el va interrogar ahir a la nit? Senzillament el John no ha mostrat ni ganes de ploure. En primer lloc no volia dir-nos qui era. Tampoc volia dir-nos on vivia. A més, la senyora Speaks no parava de fer i en John... Ai, pobret John, sempre es veia cada 5 minuts. Això li passa perquè és un burro. Li asseguro que no sabien què fer. Em fio un parell de preguntes més i ja haurem acabat. Molt bé, el meu taxi és al carrer, veritat? Bé. Vostè ha intervenir la lluita. Sí. Idiota? Més... No em negarà que és un idiota ficar-se en una baralla perquè em peguin unes bèsties. És que no van ser ells, va ser la senyora, que em va donar un cop de gos al cap, saps? Com, vella estúpida? Senyora... Es va pensar que jo era la banda. Sí, jo, sí, ja les 2 dies de setmana de corrents. Sí, se m'ha anat pel carrer principal. Ens podria donar la seva descripció? Sí, bueno, és un carrer ample, amb botigues a una banda. John! Les nois. És que va ser tot tan ràpid. Entre aquella dona que no parava de donar-me cop de gos al cap i jo tentant d'explicar-li que era un simple taxista que passava per allà... Si no et fiquessis on no et demanen... Oh, si em distractes a fer? Endavant. Ja he acabat, és que tinc una mica de pressa. Torni a seure, que ha estat una petita...
A la comissaria tenim registrada la seva adreça en el 25 de l'avinguda Churchill, a Wimbledon. Sí, és aquí, clar. No sé per què. A l'hospital estava registrada en el 47 de King Road, Chelsea. I tenen registrat això? Sí, suposo que no tindrà dos domicilis. No. Ja, però és el mateix, tens una casa a Chelsea i la Costa Brava. No, espera que no. Però que no podria dir el perquè d'aquesta confusió? No puc, no sé. El pensar que no s'ho Bueno, ja sap què passa, no? A les tantes de la matinada, tothom va amb presses i quasi no hi ha personal. A més, al mig de la guàrdia, que segurament seria un jove amb la carrera acabada fa poc. Nerviós, no massa basat per la paperassa. Ve de saber què va escriure. I a més tingui també en compte les condicions en què es trobava jo després del tanc sobre el cap. El més segur és que tampoc ho tenen gaire claretat. I ja us aquí la confusió, Chelsea, Wimbledon, sempre sona igual. Stanley! Ei! Com estàs, tio? Bé, ens tens un aspecte fatal. Stanley Graham, el veí de dalt. El teu sergent. ¡Qué pardillo! ¡Es una cabos! Vostè deu ser de la policia secreta, oi? En el teu sergent, doncs, en el comissariat, Wimbledon, encantat. Encantat, sí. El Llaner m'ha explicat el que va passar. Diu que et van atacar a mitja dotzena de punquis. No té res a veure amb punquis. Perquè ho sàpiguen, em van pagar amb una bossa. Maricons! Íntim! En John fa quasi 2 anys que em deixa diners. Interessant. Vol que li faci una descripció detallada de l'acusat? No és necessari, Stanley. Sap una cosa? No hi ha res que jo estigués disposat a fer per aquest tipus. I al contrari, no hi ha res que ell estigués disposat a fer per mi. Curiós. I així anem per la vida, sense fer-ne un per l'altre. Així que el Llaner no en tenia ni idea, No volem fer fora, oi? Anem que més i tenim la cap una vella, que li volien robar 2 lladres. Què dius ara? La tinc un bull, la com plena de serradura, Si mai l'has tingut plena. És un pobre infeliç. No li haurà pas tard de la seva feina. Feina? Jo formo part de les estadístiques vitals del govern. No l'entenc. No m'estranya. Sóc un aturat temporal. Tot i que estic estudiant per ser un aturat permanent. Bueno, veient aquest personatge ja no fa falta més preguntes. Faci que la seva dona i estic tranquil. Sí, o prepareixes més en un karaoke, com fem abans, un mano a mano. Bailar pegados es bailar, igual que baila el mar. Sí, més persones com el seu marit. I a la casa de criminalitat. En John és un heroi, estic segur que sortirà als diaris. Els diaris? I em deixa un paper i un boli i li apuntaré el número de la comissaria. Digui. Pot trobar qualsevol bona hora o deixar encara qualsevol dels meus homes. Ara m'acomiado. Adéu, senyor Smith. Bon dia, senyor Smith. L'acompanyo. Passo bé. Sí, no es preocupi, mai he cregut tot el que es diu dels seus homes, no. Ja. Quin dematí que portem i encara no és l'hora d'esmorzar. Residència del senyor Smith? No sóc el senyor Smith. Sí que hi és el senyor Smith. Però no s'hi pot posar ara mateix, no. UP? Què és això? Qui és? Són de la UP. Sí, miri, avinguda Churchill número 25, pis A Wimbledon. Sí, vinga, fins ara. Adéu, Marco, adéu. Eren de la UP. I què era això? United Press. La premsa? No. És una agència que proporciona notícies a tots els diaris. Ai, ja no em dóna la meva adreça? Sí? Aquell policia tenia raó. Et convertiràs en un heroi. No els vull veure. Però per què dimonis no els vols veure? Si només et volen fer una entrevista. Potser et faran alguna foto i... Una foto? Merda. Mary, no vull veure ningú, vale? Que han trucat els nois de la premsa que venen cap aquí. I són uns pocavergonyes. Et vaig a buscar les pastilles que t'han donat a l'hospital. I prepararé cafè pels periodistes. I un esborrat. Però si té que no vull veure ningú. Tranquil, home, tranquil. No, Stanley, tu no ho entens. A veure, amb la quantitat de porqueria que publiquen els diaris, tu et mereixes sortir a primera plana. No, Stanley, els diaris no poden parlar de mi, vale? Tu t'encarregaràs d'aquesta gent quan vinguin. Digues que no va ser jo, digues que va ser tu o digues qualsevol cosa. Moment, què dius? Sí que seria la meva ruïna. La teva ruïna? Publicar això seria la teva ruïna? I seria la meva ruïna amb la Bàrbara. I per què seria la teva ruïna amb la Bàrbara? Un moment.
Qui és la Bàrbara? La Bàrbara és... una senyora. Una senyora? Vaja, menjar. Així que la Bàrbara és un petit punt i a part, eh? La Bàrbara és més un petit punt i a part. Ah, un gran punt i a part! No vull pensar ni què passaria si la Bàrbara se saltés per diaris que jo visc a Wimbledon amb la Mary. Per què? Perquè jo visc a xarxa amb la Bàrbara. No, tu visc a Wimbledon amb la Mary. Sí, també. Tens dues cases. Sí. Valga'm Déu, una aquí amb la Mary i una altra a Chelsea amb la teva amigueta. Sí, encara la Bàrbara tampoc és una amigueta. Ah, no? I què és aleshores, eh? Una gateta d'Angora? No, és la meva dona. Què dius? Que la Bàrbara i jo estem casats. La Mary i tu esteu casats. I també. Tens dues dones. Sí. I dues cases. Sí. Valga'm Déu. Jo que et tenia per un tipus vulgar. Sí. No m'ho puc creure. Ja crec, a vegades no m'ho crec ni jo. I vas de Wimbledon a Chelsea com un obsés sexual. Oh, però Chelsea ha de ser molt a prop, perquè... Sí, 4 minuts i mig en taxi. Caram, en realitat és molt còmode. Ja m'ho crec, ja. Vull dir que si he conducte el taxi per més de moltes combinacions. Tot el matí, la tarda, la nit, al migdia... Ah, suposo que hem de donar gràcies a Déu que no siguis pilot de Vueling, perquè si no... On et costa aquesta doble vida? Perquè t'ha de costar una fortuna. No, tant la Mary com la Bàrbara treballen i a més jo no tinc pràcticament cap bici. Ni temps per tenir-los, eh? O bé estic conduint el taxi tornant ràpidament a casa per ficar-me al llit amb la Mary, o bé estic conduint el taxi tornant ràpidament a casa per ficar-me al llit amb la Bàrbara. I us heu casat? Amb les dues? Sí, clar, primer la Mary, fa 3 anys, i per l'Església, eh? I 4 mesos més tard vas conèixer la Bàrbara. 4 mesos! Va agafar-me un taxi a l'estació Victòria. Venia de passar les seves vacances a Mallorca. Estava moreníssima. Des de l'estació fins a casa seva no va parar d'enraonar. I jo no vaig parar a mirar-li les cames. Totes dues! Com vam arribar, ja vaig veure les manetes. I ella em va dir si m'havia de prendre la tassa de te. No em vaig poder anar. Ho entens, no? Ho començo a entendre! Ella seguia parlant. I jo mirant-li les cames. Totes dues! Sí, totes dues. Després de prendre aquesta de te, em va dir si volia tornar l'endemà. Mirant-li les cames. A prendre el te! Les dues coses. Ja saps com anar a una bona tassa de te. Així que no m'hi vaig poder negar. I vaig tornar a prendre 3 tasses de te. Quina llàstima que entre tassa i tassa no li parlessis de la Mary, eh? És que no vaig poder. Vaig passar una tassa de l'altra com de pau. Que i les seves cames ja no m'hi vaig poder frenar. I li vas demanar que es casés amb tu. No, jo em vaig casar amb ella. Dius? No vaig tenir valor de dir que no. I ja ens vam quedar dintre de Chelsea. Ah, i et vas instal·lar a casa de la Bàrbara? Sí. Mentre seguies vivint amb la Mary? Sí, ja et dic que tens qüestió d'organització. I de ser fort com un toro, perquè si no, no m'explico com te les apanyes. Perquè jo, entre anar a signar l'atur i anar a contentar de 7 a 9 la meva pastissera, acabo escoltant, perquè tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui, acabes... Vine aquí! Vine! A tu et falla la ment. Aquell que diu que és un complex, voler és poder. I si vols i no pots? Bueno, doncs te'n van a fer punyetes. Ja deixa'm, que has de tornar ràpidament a casa de la Bàrbara. Hauré d'agafar un atac, perquè no hi arribo, meta. Ara entenc per què necessites tanta organització. Sí, i havia d'haver tornat a 2:45, després del torn de nit. A casa de la Bàrbara, a Chelsea. Sí. Què són aquestes lletres? Res, és una espècie de codi per identificar el meu itinerari. D-A-M, tarda a Mary. M-D-A-B, migdia amb Bàrbara. U-A-N-B, M-A-M, última hora nit Bàrbara, matí aviat Mary. G-A-T, res, això és per recordar que ens hem posat la veterinària. Carinyo, les pastilles que et van donar a l'hospital. Et recomano que et prenguis la capsa sencera. Només una, ja era capellera, molt meu. No puc. Sí pots. El pobre s'ha fet un xoc, Stanley? Sí, em sembla que tots ens ha fet un gran xoc. No puc permetre el luxe per un dia de treball. No estàs en condicions de conduir. Bueno, doncs treballaré només migdia, eh? Ho veus, Stanley? En Joan val per 2. No ho saps prou. No, me n'haig d'anar ara mateix, eh? No hem fet a més que casa sense dinar? Va, que arribem a l'oficina. Avui he decidit no anar-hi. Ah, no? Això, a l'atur, com jo! I tu? Ja va sent hora, no? Que vagis buscant feina seriosament? Doncs estic pensant en fer-me taxista. Tinc molts avantatges. Com que el dia següent
Calla boca, ara fica't a veure la gallina. Perdona, tio, però és que et començo a veure amb uns altres ulls. Va, vés a anar a i mentre parlo amb la Bàrbara. La Bàrbara, ara? Sí, no puc permetre que vagi a treballar sense saber què estic fent. Bé, diu. Molt bé! Aquest maleït accident m'ha fet por. Va, ara cuida i que la Mary no surti, eh? Això sí que és viure fort. Sí? Hola, carinyo! Ai, carinyo, on ets? T'has retrasat una hora i mitja? Sí, és que he tingut una avaria de taxi. Ai, per què no m'has trucat abans? Mira, és que no vaig trobar cap telèfon, vaig haver de portar un client a l'aeroport i et tornaves cada mig camí. Ah, i des de no em truques? Doncs mira, estic en ple camp, a la primera casa que he vist, és una granja, sí. I què et passa, la veu? No, res, que no vull despertar la dona que té el senyor sentit tan simpàtic que vaig a telefonar. Ah, segur que estàs bé? No has tingut pas un accident? No, només era una mica nerviós, tranquil. Hòstia! Ai, què et passa? Res, que em pot preguntar una cosa, un moment, sí. Què? Et porto un missatge de la primera, què passa? Jo? Sí, un moment, que aquest senyor em vol dir una cosa. Que diu la Mary que si vols formatge i cogombre o truita i tomàquet. Tant és. Per què no li preguntes a la segona què et farà per sopar, I el tempo què vols, cafè o te? Cafè! Cafè? Sí, que estava parlant amb l'amo de la casa, el granger. Ja saps com són els homes de cap, Marchamos de café y 2 bocadillos. Mira, precisament el granger m'ha dit que l'auxili en carretera ja m'han arreglat el taxi, però no volia deixar-la a posar de les coneixes de treballar. Ah, no, però si avui no hi aniré. Tu tampoc? Que no te'n recordes, que avui també hem d'anar a la llibre? Jo? Ho teníem planejar des de fa temps. Tots dos sols, l'un per l'altre. Sí, D-A-A-B. D-A-A-B. Sí, dia de bona amb la Bàrbara. No ho havies oblidat, veritat? No. Bueno, ara que ja està tot arreglat, vine corrents cap a casa, amor. Sí, no trigaré ni 10 minuts, 10 minuts. Sí, perquè tinc el cotxe aquí a l'AK47, però puc agafar la primera desviació a l'AK-H7 i seré que no només a casa, Bueno, compte, et vull tot d'una peça. Sí. Estàs en forma? Bueno, no del tot, no creguis, Oi, un moment, que fiquen el timbre. I què? Res, si fiquen a la granja, jo no tinc... A la policia de Chelsea? O vols que truqui jo? Però per què no trucar a la policia de Chelsea? Bueno, és que aquest matí he denunciat la teva desaparició. La meva desaparició no facis res, tornaré a trucar. No us preocupeu! John! Què dius, carinyo? Torna a la cuina, dona, que... M'havia semblat sentir fort. Escolti? Sí? Escolti, que estava parlant. Sí, però no importa, ja l'espero, Esperar aquí. Amic! Sí, amic! És una llauna, això de no tenir telèfon a dalt, però vaig per la menjona i no hi va tenir cap inconvenient. He donat el vostre número, és que m'han de trucar per una feina, saps? Escolti'm! Sí? Sí, escolti, hola, sí. Perdoni per haver-la fet esperar, sóc el senyor Graham. Ah, és l'amo de la granja? Sí, això mateix, sí. Vostè dirà, volia parlar amb mi, em sembla. No. Endavant, sense por! Perdoni, però és que ni entenc. Miri, per què no vas a veure que no vegi el cafè? No pateix. Senyor Graham, hola? Sí, miri, estic molt interessat, Però interessat en què? Doncs en tot aquest assumpte, Sí, mira, escolti, no li sabria greu que el senyor Smith la torni a trucar més tard? Bueno, si no li importa, m'estic només a esperar, El senyor Smith està bé, suposo. Sí, una mica commocionat, però bé. Commocionat? Sí, bueno, però l'aire del camp li ha anat molt bé. Però què li ha passat? No m'ha dit pas que es crisparia. No? No, només m'ha dit que ha tingut una avaria. Sí, exactament, sí. I per això està commocionat. Bueno, és que s'ha donat un cop al cap. Al cap? Sí, és que tenim una mica molt baixa. Ai, no. Sí, una mica molt sòlida, el roure del segle XVI. Del segle XVI. Ai, la periodista. Sí, podria solucionar això? John, estàs ferit? Ferit? Al cap? Oh, sí! El granger m'ha dit que et vas donar un cop amb una amiga. Vols que vingui fins a la granja? No, de cap manera, Què em deies a la policia? Bueno, doncs que aquest matí... Sí, el granger ha vindrà, Jo no vull parlar del granger. Sí, senyor Graham tornarà de seguida. Però encara s'ha trucat a l'Estani? Sí. I què deies d'una granja? Doncs que aquesta senyora té una granja i està molt contenta perquè li vol treballar a granger. De granger?
Sí, això mateix. I per què? Jo crec que ja ho van entès, saps? Com que l'Stalin es diu Graham, ella deu haver entès granja. John! Sí, una mica de paciència, eh? La meva opinió és que pot interessar-li. Sempre quan no està gent com a l'aviat. Això és allanamiento de morada! Escolti, que jo només vull fer la meva feina i si només vull fer-ne una foto. John! Fora! Fora, seràs fill de puta! No volem explicar! Ja li va explicar què va passar! Ja li dic que les notícies són les notícies. Té vostè la senyora Pinsman. John! No! El granger a la paret! On és el meu home? Sí, el seu home ara mateix no s'hi va posar, eh? Que li ha passat alguna cosa? Ha anat al lavabo. Ha tingut un accident? Suposo que sí, que suposo que no haurà tingut cap accident i que hi haurà arribat a temps, sí. Miri, disculpi, però ens anem a munyir les gallines, eh? Ja, però és que el lavabo és a l'altre costat del camp de civada, saps? Doncs digui que espero que el bon punt acabi. Vale, sí. Un moment que agafo un paper, eh? Vale. A veure, digui'm el número. Ja sap el número. Sí, digui. 674 674 31 31 05. 05. Sí, exacte. I m'agradaria que em truqués de seguida. Sí, no pateixi, eh? A no ser que després de fer pipí se n'hagin anat directament. O és que haig de saber què faig amb la policia? Ah, amb la policia! Sí. Bueno, el millor serà que els truqui i els digui que no es preocupin, que ja està bé. No faci res, no! Ai, perdoni, he de penjar, No es mogui! Què li passa? Ali? Adéu! I la paga, eh? On és en John? No sé, ha sortit corrents i ha pujat al taxi. Mare de Déu! Suposo que ha anat en persecució d'aquella pobra periodista. Què va, segur que ha anat a casa de... Oh! A passejar! Bé, vaig a veure si més sortiré a buscar-lo. Pots saber quin barri vostè que hi ha telèfons pel cap? Ui, en un barri, bueno, en aquest barri la gent té la mania de tirar telèfons per la finestra, A vegades et donen amb un casco per protecció personal, saps? Perdoni, seria un motor, senyor Font. No es preocupi, ara va bé perquè del meu marit. Correcte, va, t'ha buscat mal, que t'aconseguirà. Tot el temps pot ser. Hola. Sí, és veritat. Segui, sisplau. Sí, Sí, hola, sóc jo un altre cop, el granger. ja. Sí, miri, seré molt breu, és que tinc una euga a punt de parir. Per favor, vull parlar amb el meu home. Sí, el seu marit serà amb vostè d'aquí un parell de minuts, Vostè espera i sobretot no truqui a la policia. Doncs precisament tinc un sergent de la policia aquí amb mi. Què? Sí. Vale, digui-li a la policia, que se n'oblidin d'aquest assumpte, que ell ja està bé. Policia? Que està bé, però que se n'oblidin de mi, que no m'interessa ingressar a les forces d'ordre públic, no! Quines forces d'ordre públic? No! Jo, si la feina de granger encara està disponible, la prefereixo, Sí. Que s'han cregut aquests de l'atur. No, policia! Vaig a buscar en Joan, aquest cop el canvi ha portat més del que em passava. Alguna cosa, senyora Smith? No, res. Bé, aquest matí vostè ha trucat al comissari de Chelsea per Sí. denunciar el perill del seu marit. Hem estat indagant a tots de la zona... Ai, sortosament ja ha aparegut. Ah, sí? Sí. M'agradaria. Aquest és un sergent de la comissaria de Chelsea. Viaja de la comissaria de Chelsea. Encantat. Tot el que pot ser. Sí, encantat, però bueno, en fi, ja som a casa, Ça ja està obrit, ja ves el seu interès. Sí, però per allà que voldria que amb vostè. Sí, però encara és que no em trobo gaire bé, m'he donat un cop al cap. Amb una bossa, no? Una bossa, diu? John Smith, urgències, hospital de Wimbledon. Lesió, commoció cerebral. Causa, bossa de senyora. Johnny! Quina casualitat, Ja?
2 John Smith i els dos ens han donat un cop al cap el mateix dia. Ah, llavors tu ets aquest? No, John Smith era un nom molt corrent, estimada. I ja veus que jo no puc ser aquest individu. Aviam? Sí, el pobre es va ficar en un bon embolic amb una vella, 2 lladregots i una bossa. Jo em vaig donar un cop amb una amiga de roula. Vostè era el més d'un matí. Jo? Conduint un taxi. Taxi? Segons les meves notes d'aquest home és taxista. No! És increïble! Ah! Que segons les seves notes, aquest home ha sortit de l'hospital de Wimbledon a 2:45, sí. No puc ser jo, a aquesta hora era en ple cap, i tinc testimonis. Em vaig tocar de la granja, carinyo? Sí, és veritat. Ah, per ser del granger. Sí, ara t'ho explicaré, estimada. Sergi, no s'ha condemnat el seu moment i em sap greu haver-li tantes molèsties. Hi ha una altra cosa. Vaja. Els meus col·legues de Wimbledon van apuntar una certa adreça com a domicili del tal senyor Smith. Bueno, perquè segurament viu allà, no? Ja, però és curiós que l'adreça que té registrada a l'hospital sigui 47 de King Road. És la nostra adreça, John! Això sí que és casualitat! No m'estranya! I bé, La raó per la qual a l'hospital de Wimbledon tenen la meva adreça a la fitxa l'altre senyor Smith és perquè l'altre dia jo vaig ser a aquell hospital i clar, hauran compós els nostres historials. I per què no ho vas dir? No, és que no va fer res, estimada. Sap què passa? Que estava revisant les bugies i em vaig donar un cop amb la tapa del motor. Té molt mal, no? Sí, no sé com ho faig. Vaig entrar a l'hospital i al cap de 5 minuts ja de fora. Però clar, em van fer aquesta completa. Això ho explica tot. Vostè creu? Sí, aviam. L'hospital té la meva adreça a l'altre dia i l'adreça a l'altre senyor Smith, aquesta, no? Naturalment, l'altre senyor Smith diu que el portin a una determinada adreça a Wimbledon, que és on viu. Però quan vostès pregunten a l'hospital per l'adreça de l'altre senyor Smith, agafen una fitxa equivocada i llegeixen. John Smith, taxista, lesions, commoció cerebral. I donen la meva adreça a Chelsea, sense adonar-se que la fitxa següent ja l'adreça de l'altre senyor Smith. Natural de la lesió, commoció cerebral, que acaba d'anar a casa seva, a Wimbledon. Molt bé. Això sembla que ho expliques. Sí, va donar el cas per tancat, Sento molt al·lèrgica de les molèsties, Sergi. No es preocupi. Ah, l'acompany. Gràcies. Una altra cosa. Ja quan el seu cas, on el van curar? Quan em vaig donar un cop amb la tapa del motor o quan em vaig colpejar amb una viga de roure? Quan es va donar amb la viga de roure, la seva desgràcia més recent, podríem dir. En lloc, és que la dona granja m'ha sortit infermera, Infermera, Sí, aquest cop he tingut sort i he caigut res. Molt bé, m'alegro. I confio que segueixo observant atentament una terra. Bon dia. No estava en condicions de conduir, i ara me'n refereix a veure el sortir. Segur que estarà bé, tranquil·la. Trucaré al sergent Clinton, per deixar el seu número apuntat aquí. Jo tu no ho faria, Va dir que si ell era paguéssim amb el comissor, no se'n preocupa que potser jo em pugui anar. Sí, però en John no li farà gràcia que li barregis a la policia. L'haurien d'haver retingut a l'hospital. Mira, amb això hi estic completament d'acord. Sí? Escolti sobre Mary Smith. Ai! Escolti. Què passa? No sé, les famílies sempre les Escolti! Parla Stanley Graham, escolti! Deixa parlar. Escolti, que hi ha algú? Escolti, ànsia? Mary, quin número has marcat? Aquest, el 674 37. Sí, jo me l'ocupo, sí. Un moment, sí. Sí, hola, parla Stanley Graham, Endavant Wimbledon, Graham a Wimbledon, Graham a Wimbledon. 1, 2, 2, callo! Però què dimonis feu? Sí, és aquí Wimbledon? És que hi ha problemes amb la centraleta. Sí, miri, hauria de parlar amb un dels seus homes, Però quins homes? Sí, o amb el sergent que corre per aquí. Ui, és que has perdut el podcast, que quedava, idiota. No, res d'això, no. Ara em passarà amb un dels seus homes, sí. Hola, caporal! Què tal? Sí. Però que dimonis jugues? Sí, miri, truco de part de la senyora Smith, Mary Smith! Que està molt preocupada pel comportament del seu marit. A veure, com dimoni has aconseguit aquest número? Deixa per a mi. Escolti, caporal, perquè és vostè el caporal, no? Escolti. Ja s'ha tornat a tallar. Escolti, que podria passar-me amb el sergent Clinton. Escolti. Escolti.
Un moment, estimada, què? Escolti, soc la Mary Smith. Escolti. Ai! Per què has fet això? És que no vull que ens molesti ningú, eh? Ja. Tens pressa, veritat? Sí, però no puc caure en la tentació. Sí que puc. No. Ai, no vaig guanyar ni un cèntim. Com a mínim has de fer un viatge ràpid, eh? Després. No, és que a la nit tinc molt de cap. Raó, per anar allí. Sempre has dit que per qualsevol cosa, especialment els mals de Ja, cap. però els teus mal de cap no els veus. Vale. Llavors, com que m'estàs necessitant de cap, el teu mal de cap. Va, està bé, però si vine ràpid me'n vaig, eh? Vale. En fi, sergent! En una situació com aquesta, vostè comprendrà que... Que és terrible. Hòstia, la reina. Vostè ha arribat en plena conversa. La pobra senyora Smith estava destrossada. Lògic, menys mal que em va avisar. Imagini's, assabentar-se'n així, de cop. Diu que van ser els avis. Sí, tots dos. Pobret. Sí, pobret. Va ser un dia d'excursió. Sí, va, tenia 80 anys, o sigui que ja... I així és quan va morir. No, però va ser una mort molt ràpida, no se'n van ni adonar. Les dos avis. En fi, vostè volia veure la senyora Smith, oi que sí? Sí, però que es veu hi ha una confusió en relació a l'adreça al senyor Smith. Ah, sí? No està molt clar si és Wimbledon o Chelsea. Perdó, Wimbledon no? El senyor Smith assegura que tot ha sigut una confusió per part de l'hospital. O doncs segurament així serà. No. He arribat a la comissaria i tenia una trucada a la comissaria de Chelsea per informar-me que havien rebut una denúncia de desaparició de l'hospital John Smith per aquella zona. No! En el 47 de King Road, Chelsea. Mare I meva! aquesta era l'adreça que tenien registrada a l'hospital. Increïble, veritat! Però vostè no s'ha contestat la qüestió, No. Però segur que és a treballar. Volant del seu taxi, suposo. En aquest cas aniré a casa de l'altre, senyor Smith. A l'altra casa? Sí, a Chelsea. Ai, vostè creu que és convenient anar-hi? Perquè... No em costa res, està 4 minuts i mig. Oh, però està fora de la seva jurisdicció. Serà una visita purament social, no oficial. Moltes gràcies. Res. Adéu. Ah, senyor Graham. Sí? Sap què significa la paraula còmplice? Cònjuge. Còmplice! Sí, home! Però és un burro, eh? Me n'alegro. Jo també. Sí, digui? Sóc jo! Oh, què collons vols, ara? Sí, no et servirà de res enfadar-te amb mi, que només sóc el veí de dalt. Ja, però és que anava a ficar-nos al llit, saps? Ah, molt bé, ja es pot enfonsar el món, que tu a l'orgullo, eh? No diguis bestieres, què passa? Que Truton ve cap a casa teva. Que Truton ve cap aquí? Però qui és Truton? El policia amb qui has estat aquest matí aquí, en aquesta altra casa. I dius que ve cap aquí? Sí, a veure on està el senyor Smith. No, impossible. I la vent i corre com boja voltant pels carrers buscant-te. Merda. Oh, sí, si trobo algú que necessiti tanta remolatxa ja us posaré en contacte, eh? Bé, gràcies. Quan res, 2 tones de remolatxa. Un altre cop aquell passat a la granja. Sí, però tranquil·la que no es molestarà més, eh? John? Vinga, Fittipaldi, a la pista. No, sortirem de casa. Sortirem de casa. Sí, per què no, eh? Anirem a un bon restaurant, ens beurem una ampolla de cava, després a casa, a passar la tarda al llit. Ai, però jo ja estic preparada per anar al llit. No, ho deixarem per coses, vaig a vestir-me, treure això i de seguida marxem. Sí, ja marxem. Sí? John! Qui és? Sóc el granger. Tu encara un marit et pugui ajudar, eh? No és per remolatxer. No, és que aquest cop es tracta de patates. No volem de patates. Escolti, que són patates del rajoler, hombre! Mira, no m'importa de qui siguin les patates. El meu marit tampoc és patatet. I estic molt agraït per haver-me ajudat aquest matí, però és que ara estem molt ocupats, saps? Sí, ja ho sé, però només vull parlar un segon, No, és que... Va, estimada, vinga, vestir. I què passa amb aquest passat? Has tornat a trucar? Sí.
Va, tu vés a la firma que jo me'n encarregaré. Escolti, senyor Graham, li prego que no em torni a trucar, Es tracta de la Mary! Què passa amb la Mary? Ah, la Mary, sí, o sea, vaca asturiana. Estimada Rubina Bastista, que no m'ho és. Sí, ara marxem, no direm a allà, que escolta, estic intentant sortir d'aquí a veure que arribi el sergent Bruton, vale? Em preocupa la Mary! A mi em preocupa tot! Sortit corrents a buscar-te! Bueno, i què vols que hi faci? Home, doncs que si no et troben anirà a la comissaria de Wimbledon a parlar amb el sergent Bruton! Mira, està, li hem d'evitar que Bruton arribi cap aquí, vale? Llavors, jo què sé, vés a Buckingham Palace, despulles i balla una mica, jo què sé, que te'n diguin, fes el que vulguin, tot Bruton no pot arribar a casa, vale? Què vol dir balla una mica, balla una mica? Que t'has posat boig! I els pilotes! Stalin, no vull perdre aquesta nova comunitat. Collons! Jo no vull perdre la nacionalitat anglesa, que si no la reina! La meva dona, la meva reina, la meva reina! Ah, però sí, ja està clar, la pobra m'és espantarada, aquí. Sí, clar, però no tens cobrar, hòstia! Sí, realment les vaques són molt enredadores, Sí. Mira, les vaques donen al cap, Si la policia de Wimbledon li diu a l'Amèrica, Bruton, ha anat cap a Chelsea a buscar-te, què passarà? Sí, clar, la pobra vaca es veuria atrapada entre els dos toros, Miri, farem una cosa, vindré cap aquí i veurem tot l'assumpte d'entreteniment, Ara, mentrestant, qualsevol cosa que pugui fer per allunyar la vaca dels toros, marxo, Vale. I vaig a vestir-me per l'ocasió. I no perdi de vista la vaca. Això és una missió secreta! Què és tot? Allí, obre, un problema. Resulta que els comandants persegueixen la pobla asturiana. Però bueno, en fi, anem. Anirem a un restaurant, ens veurem la nostra cava i després... Ostres! Però primer haurem de passar pel teu banc, vale? Pel teu banc? Sí, és que no tinc ni 5, així que m'hauràs de fer. Hi ha un altre cop de policia! Un altre cop? Un altre policia, vull dir, mira, farem una cosa, ens trobarem al banc, vale? Jo sortiré per la porta d'emergència. Si és la policia, confirma tot el que va passar a la granja. I si per qualsevol cosa podes veure, digue-li que un dia aquesta setmana concertarem una cita, Ens trobarem al banc amb franc nacional, de seguida portaré la mateixa roba que ara, vale? Mira, marxo! Taxistes enfront de dos malfactors! Hòsties! Mary! Ui, l'he trobat de casualitat, Jo sento mal. És que hem de moure-nos al hospitalari i realment no tenim res. Ja ho entenc. Almenys som les que us dava molt al pit, ens podria haver posat una ampolla lletana, a veure? Pues sí, vol tenir una mica de tall suc? No, d'això ja en tenim. És creixit! Però que molt creixit! Necessita alguna cosa més? Per necessito paletes, pintors, decoradors i màstic de pintura fins als ulls. Ho sento, però és que això no és el meu fort, Ni el meu, però és que va molt vegada seria no vol ni un dit! Ja. Per cert, soc la senyora Smith. O millor... Boi Franklin, encantada. M'encantaria dir-li que no la tornaré a molestar ni més, però coneixem-me que no em conec, no m'atreveixo a saludar-lo. No, pot tan fàcil que li he pres la paraula, Ai, estem a la policia. El meu marit em porta un cop de mà. Bueno, en aquests moments no hi és, però és un home molt manyós. Si és jove, alt i guapo, no deixi que la meva sentit li fotis l'ull a sobre. Ok, no hi compte. Esperi un moment. Així? Tribuïno, no estarà a casa. Ratlles amb topos, per favor. T'agrada no gustar llançar-hi els pastissos casolans? Ai, sí, ens agrada. Sense plata també? Encara més! Torna. Senyora Smith! No, no sóc jo. Disculpi. Sóc el veí de dalt. Un col·lega! També em té? No l'entenc. Ni jo tampoc. Miri, preciós, vaig a buscar el senyor Smith, va? No, és amb el senyor Smith, amb qui vull parlar. Quin decís, no sé casa del senyor Smith. Millor, o això em sembla, sí.
Hi ha algun policia per aquí o...? Però què és això? Es tracta d'un programa de ràdio? Ah! I què dones? Vaig a buscar la senyora Smith perquè després li regal, No, deixi-la estar, que ja està farta de mi i de les meves patates. Patates? Escolti, no tindrà la senyora Smith per aquí sobre algun diari? Un diari? Sí, no sé, l'Evening Standard, per exemple. Doncs no li ho sabria vestir, encara que una mica aviat, no? No. Per la primera edició no. Però tranquil·la, no es perd res, és un diari horrorós. Ja, si vostè ho diu. Sí, li recomano que vostè no el compri. Ah! Que està fent una enquesta d'opinió. No. Miri, si veu el senyor Smith, digui-li que ha trucat el senyor Graham. Graham? Sí, i digui que les coses no van gaire bé per la granja, Vale. I més raro, hòstia. Serà mort? Ai, gràcies. Han donat per telèfon un millor missatge. Ai, gràcies. A qui era? Doncs no ho sé, en un moment donat ha sortit a relluir que vostè estava farta de les patates del senyor Graham. Oh, rei. No acaba d'entendre què pretenia aquest home. És com la pesta. Però moltes tocades d'aquestes filles? Només des d'aquest tal senyor Graham. Intenta per tots els mitjans desfer-se de 2 tones i mitja de remolatge. Oh, mare meva! Volia que li digués al senyor Smith que les coses no marxen gaire bé la granja. Amb ell al capdavant del negoci no m'estranya. L'aire pur no li senta bé ningú, estimada. Ja. Per cert, el seu home també es va venir. De quin gremi? Va anar del gremi camperó. Ai, no, és taxista. Diví! Oh, sèrio, jo treballem a molt a la moda. Ai, ho tindré en compte, això, La vestirem, estimada. Una preciosa túnica pel capvespre. El dolent de la sèrie és que no deixa sortir fàcilment a les clientes. Ja en parlarem d'això. Va, però que ja ens portarem. Però què? Perdoni per la porta oberta. Ah, sí? Toca atendre en portes. De la comissaria de Wimbledon. No, de Chelsea. Vull fer una comprovació. Ah, sí? Tens la relació amb el seu nom? No. I el seu nom, senyor Smith? No. Sí, esclar, sí, John Smith. Sense gran lluna. L'altre senyor Smith també és taxista. Ah, sí? Però està ell és accent. No. Doncs no m'he pintat per la porta. Mare meva! Quina la sorprendria? Sí, esclar. Ara preguntaré qui faig aquí. Doncs sí. Senzillament és una simple comprovació de la causa de la seva ferida al cap. Ah, sí, és que m'ha cicatritzat molt de pressa, Sí. Però encara la tinc una mica tendra, no es pensi. Home, deu un cop, Oh, ja sap com feien les coses al segle XVI, Una bossa al segle XVI? Em sembla que un dels policies em va dir que era una autèntica peça de museu. La bossa? No, la vella, sí. Em van dir que em va pagar una autèntica antiguitat. Sí, me n'alegro. Així doncs, si em permet, m'agradaria ficar-me al llit, O sigui que... A aquestes hores? Sí, som dimecres al matí i JMD. Jocs amb la meva dona, Sí. Bueno, és que un s'ha d'inventar aquestes coses, no per fer que... Oh, estimada! Hola, me n'alegro que ja siguis aquí, Sí. No hi ha hagut res de nou des que te'n vas anar, absolutament res. Mira, t'he escrit una nota i tot, te la pots llegir, llegeix-la, va. Estimada Mary, tot tranquil. Et suggereixo que et fiquis al llit la resta del dia. Arribaré tan bon punt pugui. Amb els meus millors desitjos, sempre teu, està. Sí. JAMD, ja m'entén. Perdona, no t'havia presentat el sergent... Porter, de Chelsea. És de Chelsea. Correcte, sempre voldria a Chelsea. A 4 minuts i mig, com aquest diu. En la seva visita té alguna cosa a veure amb el meu marit? Tot està en ordre. El meu marit està bé? Suposo que sí. Sí? El tenim? Sí. Què? Quan queda què, Ara mateix? Sí, ara mateix. O almenys això és el que sembla, no? Què, estimada? On ha parlat amb el John? Quan jo era aquí i ell era... Ai, no sé, més o menys allà. Arreu. Què diu ara? Bé, i ara on és? I vol una bona tassa de què? Això, on és, Quina és la seva posició? On es troba exactament de cara a la policia? Stanley! L'Stanley és a l'escola, carinyo. Sí. Jo mateix l'he acompanyat a l'autobús. Em trobo perfectament. I vostè
gent s'entén, Calla un moment. Mira, només intento ajudar i... Doncs no ho sembla. Qui hi ha? És aquest l'Efen estàndard? Sí. Diu alguna cosa, Rayani? Sí, a primera pàgina. Primera pàgina, senyora, d'una vegada permanent. Quina puta dolenta. Jo soc horrible i en pobre jo no és que estigui molt bé, la veritat. Va, deixa'm. Em deia, sergent? Sembla que el sergent no em preguntava per això, Però és una bona idea, sí. Una mica de te, carinyo. No em diguis, carinyo. Disculpi-la, que aquest dematí ens ha passat de tot. Stanley. L'Stanley no tornarà fins a la tarda a casa a l'escola. Què? Sí, a no ser que l'hagi tornat a castigar, perquè... No vols saber res de l'Stanley! Vaya madre! Intentaré no perdre la calma. Em sembla molt bona idea, carinyo! M'està amagant alguna cosa del meu marit? No, calla! No em mereixo que em parlis amb aquest to, carinyo. Vés-te a Nadal o vés-te'n a la cua de l'atur. Jo serà millor que me'n vagi, que és un tema molt particular, Sí. A més, vostè ja no hi pot fer res, perquè... Vostè és que és sergent. I tu a dalt. Ja m'he dit. Fora, Stanley! Una trobada! Farà un minut, Si no surts ara mateix no pararé fins que et fotin fora del pis. Vale, però que consti que he fet tot el que he pogut, És que aquest dematí ens ha passat de tot. A més, mai ha sigut una persona forta. Fora! És com un malson, no el suporto. Crec que ha sigut una mica dura, amb ell. És que, si pogués... No. El pobre... Ei, a veure, deixi'm dir. Avui ha sigut un dia molt per vostè. Però sap que tot s'arregla amb un petó i una carícia. Un petó i una carícia? No falla mai. Pàgina que teníem per fer no sortim d'aquí fins demà. No tenia pensat tal cosa. Vaja, doncs ell sí. Ell sí, l'última cosa que faria jo és posar-me al llit amb un coix com aquest. Però quines coses pensa que sóc? Doncs realment, no. Si sóc una cosa així, que no li sap valor. Si vostè ho diu, que em sorprèn que he acabat amb el petit Stanley. No, encara no he acabat amb el petit agar. Colló! No ho faci, a fora necessita carinyo. La meva dona podria menjar un consell sobre el petit Stanley. Després de haver parlat jo amb el senyor Smith. Si almenys pogués saber on és el meu home. Pel que m'hi respecta, ja m'aclarir l'educació. Vostè diu que l'ha vist. I ja a mi m'agradaria saber on és ara. No és a dalt, A dalt. no és allà on anava. A veure l'Stanley. Em pensava que el petit Stanley del col·legi. Què diguis? Hola, estimada! Joan, on ets? No et preocupis tan sol, Sí. No ha passat cap desgràcia, no? No, però precisament hi ha policia aquí. Hòstia, vale, policia. Sí, la comissaria de Chelsea. Ara cuidaré a Chelsea. El que parla El sergent sembla molt satisfet. Perfecte. Escolta, que era aquí l'Stanley? L'Stanley... Em sembla que l'Stanley ha begut una mica massa o s'ha drogat. El pobre ha tingut un matí terrible, estimada? Mira, com més aviat se penso que amb aquella amiga seva, perquè era molt millor. Sí, potser sí. Bueno, ara vinc cap a casa, D'acord, Joan, no et diguis. No, ni 5 minuts. Vale, carinyo, perdó. Bona nit, que som marit i vostè ho hagin arreglat tot. Ah, arreglat, Aquestes petites discussions que s'hi fan al persones que mantenen ulls al matrimoni. Ens han mantingut a mi i a la meva dona durant 20 anys. Ara deixo, senyora, no es preocupi que cal fer la família. Lamento totes les molèsties que li hem ocasionat. No es preocupi, formen part del meu treball. I si em deixen aquest consell sobre el petit Stanley, ara que hi de temps, baixi aquests pantalons i s'adagui el tractament que li podrà donar. He sentit com una idiota. Sento, estimada. T'he estat esperant a la porta del banc des de 10 minuts. Bueno, jo ja t'he demanat perdó, jo he vingut aquí a buscar-te, és que segur que ens hem creuat. Quin matí cortem. Per cert, has estat amb la policia? Quin policia? On han picat abans el nom aquell. No era un policia. Ah, vale. No, era el veí de dalt, ha vingut a demanar-me llet. Vale, aleshores no ha vingut cap policia, no? Que jo sàpiga no, bé, des de que se n'ha anat aquell sergent aquest matí. Vale. En fi, vaig a preparar-me un cafè i aviam si em puc asseure tan sols 5 minuts a llegir el diari. No, però què t'ho dic? Anirem a un bon restaurant i... Oh, espera, quin diari? Aquest, Living Star. Hòstia! Què et passa? No, res! Oi, carinyo, alguna cosa deu ser? No! No fes més que mirar la portada i que li poses en surt. No, no és res, Són bones notícies? No. A veure, deixa'm. No. T'hauré de
però el tinc jo, el vull anar, si tu. Pots saber què dimonis fas? La porta està oberta, que acabem bàsicament com és. Sí, fas. Oh, vostè és el marit d'aquesta encantada? Si venia a interrompre? No es preocupi, venia tranquil. Per cert, soc Bobby Franklin, no veia la... Encantat. Si està empleïnat. No, sí, jo sempre estic encantat de veure quelcom diferent. Per cert, gràcies per pastillar de xocolata. Entenc perfectament que regalem pastillar de xocolata amb un marit així. De veritat que mai havia vist ningú menjar diari, perquè és un diari, no? No sé, ja m'ho semblava. Bé, vaig de seguida. El pobre Cyril Port ha vingut una cau al peu. I ho repeteixo, senyor Smith, bon profit. I que no són indigestiu les pàgines econòmiques. Pots saber què pretens? No sé preparar un cafè, no és fàcil. No vull imaginar el que haurà pensat el senyor Franklin. Per tant, estrany que no ho digui. Senyor Smith, es troba bé? En vol? Realment no para vostè per ser taxi. Que ha menjat alguna cosa que no se li ha posat bé. No ho pateixi. No tinc pressa, ja m'explicarà qui fa qui va fer millor. Està bé, i he de dir una cosa. No sé el que pugui parlar. Es tracta d'aquest pis, és meu. Meu? Sí. No me n'ha partit res, que matrimoni dels quatre fills. No. Ni tan sols quan li he dit que hi havia una cosa que havia exercit. No? No se n'ha recordat, potser? No, és que no hi ha una altra en el pis, només jo. I tots els pisos són meus, saps? Ja ho veig. Però la Mary, és a dir, la senyora Smith, no sap que tinc aquest altre pis. Ja. No ho sap perquè aquest pis el tinc per... Guardant les seves xassis antics, potser? Sí, una cosa així, És el meu petit refugi on vinc a buscar-hi pau i tranquil·litat. Ho entenc, com també tinc aquí alguna cosa que vol mantenir. No, res d'això. Veig que porta una doble vida. No! És la minyona, una dona molt agradable. Segueix amb la teva feina, Bàrbara! Sí, d'aquí un moment vindré. Que aquestes minyones d'avui dia són tan descarades. Si no la tanco la cuina per al temps d'anar d'un cantó a l'altre. Bàrbara, a treballar! Què s'acostuma a tenir criada cada dia? Bueno, no ve tots els dies, i la veritat no és pas cara. Vaig a obrir la porta, No, permeti'm, m'agradaria més anar-hi jo, no m'agradaria el veure d'un costat i donar-se més cops al camp. Bueno, vale. Ja ens el camí. Endavant, estimada! Hòstia, d'aquesta porta... Ja començo a estafar-te, què jugues? Estava per aquí fent la patada, Ja. Va, anem. Què? Que ens n'anem de seguida cap al llit. No puc mirar, estic desesperat. Però no sé què preferiria dinar. Va, passeig, Lina, no vull estar aprofitar aquest moment. Va, t'entera, despulla. Espera. No han trucat a la porta? Sí, tu fica't al llit que jo vaig a veure aquí. Però Sí, si en un moment em foto fora, ja. Però no ho comentis sense mi, Miri qui ha arribat, el senyor Graham. Ho sento, John, ho sento. Oh, no. En fi, suposo que el joc s'ha acabat, no? Oh, Déu meu. No té per què dir res si no vol. No, no importa. Miri, si es tracta d'un delicte criminal, potser preferiria parlar amb French. Tranquil, Stanley. No et passarà res. Però si ets tu que preocupes! És molt noble per la teva part, tenint en compte la teva posició. La meva posició? No necessitem cap advocat, Avui dia ja no és il·legal, Stanley. Què és el que no és il·legal? Si dius tu o vols que li digui jo, Però dir-li què? Em pensava que ja hauria descobert, sergent. Descobert el què? No, la raó per la qual tinc aquest altre pis, l'Stanley i jo som sí. Sí, oh. Sap, ens inclinem cap a aquest costat. Qui vol insinuar? Ja sap! Ja veu
tan estimat va llogar el nostre pis de dalt. Jo vivia amb la meva dona a Wimbledon. I va passar, veritat. Jo vaig lluitar tant com vaig poder. Tota la meva vida havia sigut un home normal, no com ell, que és fill de naixement. Al final no vaig entendre que no podia enganyar la meva dona a la nostra pròpia cara. I per això he estat jo en busca d'aquest fill. El nostre petit niu d'amor, En fi, això no m'ho esperava. No sé què dir. Doncs jo sí, mira, ho sento. No, és que ho sents pas més que no. Ho he fet tan bé com he pogut, però no tinc cap queixa, d'acord? Però jo no sóc gai! No vull assumir la seva, però d'aquí a negar-ho... Som conscients que és una situació molt delicada, senzill. Si la meva pobra Mary arribés a saber que sóc, ja saps, ACDC. ACDC? No voldràs que t'ho agradi, visitat estal no. La minyona, els he hagut de tancar com de costum, Bàrbara, segueix amb la teva feina! M'ha vist que parli amb ella, Sally, que és l'única persona que escolta. Bàrbara, tinc aquí el senyor Graham. Ja saps a qui em refereixo, El senyor Graham. Sí? No et preocupis, Bàrbara, La Bàrbara no suporta l'estal·li, ella és molt puritana i és tan divertit. Bàrbara, un moment, que necessitem estar soles. Un moment, haig de dir... No, però és que ja ho has dit tot. I molt ben dit, per cert. Ha estat practicant, saps? M'ho valdrà més que me'n vagi. Sí, quina llàstima. I la sensació d'haver sumat 2 i 2 i que me n'han sortit 5. Ningú està lliure de cometre errors i, a més, no cal portar aquest assumpte més enllà, no? No, suposo que no. L'estal i jo li agrairíem eternament, Colomet. Tot i així, s'ha fet un cop terrible. La Mary? Sí, el senyor Graham era amb ella quan va veure la terrible notícia. Però quina terrible notícia? Li dic jo o li diu vostè? I m'importa una merda que li diu, Sempre vostè i el senyor Smith, sempre va... Qui ens ha passat en la vida, d'Espanya? A la muntanya. A la muntanya? Sí, senyor. Però no sabia que havien tornat a Sydney. I a Austràlia. No! És que diuen el germà de la Mary, sí, en Sydney, que és campió d'alpinisme de pata coja, saps? A veure, tindria d'inconvenient en començar des del principi, sisplau? Malauradament tots dos han mort. Tots dos? Sí, el seu accident va passar un dia d'excursió amb un trekking a la muntanya. Oh, ens ha vist de la Mary? Sí. Hòstia, però si el trekking de la Mary feia 25 anys que anava en cadira de rodes. Sí, bueno, però la seva dona l'empenyia per tot arreu, Segur que va ser la molt bruixa, que no era Bueno. Sí, un moment com aquest hauria estat tot això. Sí, tan bon punt el senyor Graham em poli més al corrent a tots els detalls, aniré corrent al seu costat, Això fos vostè ni quedaria per sempre al seu costat. Bueno, a veure si et deixa, perquè no està la cosa per ara. És el 674 del 35? Sí, li parla el sergent Truc. Per fi puc parlar amb vostè, soc la senyora Smith. La senyora Smith? Sí, aquest matí he vingut a casa meva, he vingut a Churchill. Sí, ja me'n recordo. Em pensava que la seva dona es coneixia l'existència d'aquest pis. Sí, així és. Sí, bueno, jo puc explicar... Ai! Escolti, Perdona, que ens havien interromput. una altra poca interferència. Com? L'última vegada que vaig marcar aquest número només se sentien subscriptors. O sigui que subscrits, doncs, ja. Sí, bueno, però jo, si em deixa que vas fer... Segui. Escolti, estic preocupada pel comportament del meu Pel marit. comportament del seu marit, Què diu, pobreta? vostè ha enganyat la seva. Sí, A la llum, ja. m'ha telefonat i m'ha dit que vindria a 15 minuts i d'això ja fa més de mitja hora. Ja, que no poden entendre el senyor Smith és per què he marcat aquest número. Jo ho sé, és que... Calli! Està intentant aclarir el perquè de la seva trucada. Oh, perquè és el seu. Què, no és allò que per localitzar-lo? Home, a mi aquí? A vostè, a mi i els seus homes. Quins homes? Els que estan sota vostè. Ei, pari el cap! Escolti, senyor Smith, no trati un problema de la dignitat del seu marit. Per això paguen. Doncs no em paguen per això. Clar, la cosa no té tanta importància com perquè vostè es prenguin cap molèstia. Ja si em permet que jo... Calli! Calla, home! Escolti, Mira, senyor Smith, jo sóc oficial de policia, absolutament seriós i formal. No tinc cap culpa que el seu marit i el senyor Graham siguin dues marietes. Marieta, Sí, senyor Graham no és que va néixer, el seu marit s'acaba passant a l'altra banda. però si el joc una pica. Pitjor ho posa, és gat. Ai, Déu meu. Jordi, em parli? Sí, ara sóc amb ells. I
que faràs amb ells? Ei, però com oficial de policia, Però no l'ha tingut, No, Ricard? per desgràcia avui en dia no és il·legal. I si no l'ha tingut, què fan a la comissaria? És que no som pas a la comissaria, són al seu pis de Chelsea, a King Road. Escolti, senyor. Senyor Mir, la seva dona sembla que... El puc! Una operació. No m'hi ha passat una cara, emocionada la seva dona. Sí, jo aniré a buscar algú que em consoli a mi. Seria migra del país. Sí, no tindré més remei que fer-ho. Bueno, vaig a la comissaria a fer l'informe. I no creus que li hauríem d'explicar la carrera que portes? Mira qui parla, almenys el senyor Vidal era un home normal, fins que vostè li va corrompre la seva vida. Fort! Tu sí que ets un pal fastigós! Quina culpa tinc jo? Que buen rato tenéis que cada dir-li a Peri que sóc una marieta! Oh, també li ha dit de mi, que aquest tio es pensa que sóc homosexual i practicant, a més a més! Oh, però si només practiques! Aquest home farà un informe i costarà per sempre més que sóc gai! Por deixar de pensar només en tu! Cal donar-li aquesta adreça a la Mary! Vaig a trucar-la per dir-li que vaig a cagar explicar-li tot, Serà millor. Homosexual, mare de Déu! Amb la feina que tenia per convèncer la gent que era un homo sapiens! Mirem que cada res de tot això hagués passat. Cabron! A sobre que havia de dir-te que la teva foto ha sortit al diari! I ja ho sé. N'hi he hagut de bucar, Oh, pobret, jo me l'haig de venjar, saps? Per què no et comportes com un home i dius la veritat? Tot anava a sorrador, fins que tu t'has fotut per mig per ajudar-me. Oh, no contesta, segur que s'ha desmallat. La minyona. Molt bé, Endavant, estimada, endavant. Vols saber què està passant aquí? Res, el senyor Graham ja se n'anava, Oi que ha estat tot un detall per la seva part vindre fins aquí? Sí. Hem tingut una xerrada molt agradable. Però per cert, la seva vaca esboliada segueix trobar la parella ideal. Oh, sí. Sí. Per cert, senyor Graham, com ho sap vostè quina és la parella adequada, És que potser tots els sementals s'han tornat maricons! Sí, però bueno, potser només fan fatxa, Però sentir-ho molt no el puc per aconsellar en aquest assumpte. I a més ja seria molt agraïda que deixés involucrar en els seus assumptes. El camp no ens interessa, saps? I a qui collons li interessa, No, senyor Graham, no s'emprengui. La meva dona no volia per nosaltres, Mira, això hauria de ser fàcil. Avui el nostre dia no has fet més que parlar de vaques amb Stanley. Saps què et dic? Que no vaig al llit! Pots triar entre venir amb mi o anar-te'n a la granja de l'Stanley i ficar-te al llit amb una vaca! Hòstia, mentre no sigui la vaca. Mira el que ha aconseguit. Jo! Sí, tu t'has carregat els meus dos matrimonis. I no dius a mi que jo no em puc casar, vaya huevo! A mi no em pots parlar, No m'hi he fixat! Ens ha caigut el vídeo sencer, Marta. I no t'ha vist una vermella escarnat, estimada. Perdoni, jo vaig dir que seria com de la casa. S'ha acabat vostè el diari? I què fa menjar per postres al calendari? Machote a la vista. Hola. Sempre, senyor Graham. Un granger, amic del meu marit. Ah, sí, el patater. Bé, ara passo sense dir, no s'acaba. Siempre la pintura vermella escarlata al terra del bany, poco nos prende todo eso. Tranquil, que no van a tardar, I suposo que el seu bany està de sota mas. Doncs no ho sé, però tampoc m'importa. Pujaré a casa i donaré alguns copets al terra del bany perquè sàpiga on és. Vale. Seria horrible veure la botella estimant. Sobretot si no està ficat al llit. Vale. T'obriré la servidora? Bueno, em sembla que va ser hora que marxi, Ja, tan aviat? Però tu tingues clar, que vull saber com van ser les coses per la granja. Sobretot, no fa sempre pitgessin la mà, Endavant, vagi sense por. Em recordes que el senyor Porter? Sí, home, el senyor Porter, de Chelsea, Perdoni que m'ho he fet trobar. No, és un plaer. Sí, quants més serem millor aquí, Si em necessita em trobarà al llit. No serà necessari, gràcies. Ja, res de veritat, encara no serveix. Bé, havia pensat que ja saber que... Sí,
El seu tocaio de Wimbledon. Ah, sí, l'altre senyor Pi, sí. El senyor Pi s'ha deixat caure per aquí perquè ens coneixem personalment. Sí, passava per aquí i dic, deixa caure. No, ningú no l'ha agradat. Però què ha provat, senyor Pi? Provada que la moneda que se l'ha caigut, eh? Ah, no, bueno, és igual, la deixo per la seva assistenta, eh? Bona nota, senyor Pi. Sí, ja. Jo l'últim dia vaig tenir una mala sorpresa quan va aparèixer aquest senyor. Sí, efectivament. John Smith, l'artista. Lesió, commoció cerebral. Un entre 1 milió. Increïble, veritat? Sí, però gràcies al senyor Pina, aquí present, ja ha quedat acreditat de l'hospital, amb relacions, noms i adreces de pacients. Te agraeixo, John. No es mereix, en John. Doncs cap problema. Cap problema, gràcies, sergent. Tindré un disculpi per haver arribat en un moment tan oportú aquest matí, senyor Smith. Va. És el moment que anava a ficar-se el dit amb la senyora Smith. No em diguis. Però comprendrà que era una situació una mica delicada, eh? Nosaltres estem acostumats a veure'ns barrejats en discussions matrimonials. Jo li vaig dir a la senyora Smith, quan vostè va marxar, que no fes pagar els plats tancats amb el petit estalvi. El petit estalvi? Ah, sí, Estalvi és el meu fill. Ah! I de la Mary. Vale, sí. El petit Estalvi. Sí, el petit estalvi m'ha deixat la foto abans. He decidit concedir-te 5 minuts perquè et fiquis al llit amb ell. Estimada, que no vinc venida, eh? Per mi no es preocupi, soc un home molt ocupat. Es deu encomanar el llibre de matí, el DMA... Li preparo sopar, sergent? No, ja me'n vaig. El que va tindre una mala sorpresa quan va aparèixer aquest senyor també. Jo no em sorprèn res. Home, tot el que tenen en comú no m'estranya. De què es tracta ara? Cementals una altra vegada? Estimada, tu fica't aquí que en un minut serem tu, eh? A veure si en aquest temps ets capaç de resoldre les teves futures relacions amb l'Stalin. Sí, perquè jo i la meva senyora Smith vam proposar a l'altre senyor Smith la possibilitat d'adoptar el petit estalvi. Adoptat? Estan venent les coses? A vegades pitjor. Crec que és el millor pel pobre nen. Sí, jo seré un bon pare, eh? En fi, l'acompanyo, que vostè aquí ja no fa res, sí. Ha tingut molt de la mà. Oh, no! Potser hi ve més de gust fent una tassa de te, eh? Per què no fica el sergent a la cuina i foten la tatera al foc i ja me n'ocupo el romer, eh? No em quedaria pas malament, vostè. No, vostè primer, endavant. Sí. I mentre prenem el tema, m'agradaria que em parlés de les seves reaccions amb el petit Stanley. Ai, el petit Stanley, el petit Stanley. Em sembla que el detindran per un sagnant assassinat. Stanley! Stanley! L'Stanley és en aquell maleït col·legi. Què passa? I un moment, senyor Smith, eh? Per què, senyor Smith, que està vostè un desastre! Què passa? La Mary! Que és aquí fora! No! Sí, li he de la porta i he de mirar la Mary! I què has fet? Li he fotut la porta per nassos! I què ha fet ella? No he fotut la porta per nassos! Merda, segur que ho ha descobert tot! No, li surt i parla amb ella! Jo! Sí! No, qualsevol cosa mentre no el cobreixi la de la Barbara! Oh, no! Surt i parla amb ella, jo surto per la porta dels nens valents! I una merda, no, tu quedes aquí! No, no pots obrir! Calla, Santandó! Aquesta dansa d'hormig. És que el senyor Graham m'estava explicant com funciona la seva recollidora de patates. Sí, és que és aquestes velles per arrencar! Que si no, no és fascinant, eh? No sé si tu, el senyor Graham, ho heu sentit, però truquen a la porta. Sí, però ja he anat, eh? Doncs qui sigui sembla que no s'ha assabentat. És que hi he anat 2 vegades. Quina mala educació que té la gent, eh? No, quina cara! I qui és? Ho pots preguntar? Ho estic preguntant. És una monja. La monja. Sí, de manadura. Què vol? Va, pues una alboina, que la volem. Tinc una idea, eh? Sí, jo en tinc una de millor, sí. Jo m'ocupo del cafè i tu de la monja, eh? Que la monja li faria il·lusió unir-se a vosaltres per veure si podeu arribar a la dotzena. Aquí me la fotiques del llit i jo la despatxo de seguida, eh? Ai, últimament no tens gaire sort en aquest aspecte, eh? Vaig a obrir-la. No, és que si veu estem perduts. Li diré que 2 almoines és el màxim que pot aconseguir, eh? Mira, si no et donarà el teu llit d'aquí uns segons, me'n vaig a un hotel. Sola! Vale, però si te'n vas t'importaria anar per la porta de servei?
teu marit t'ho explicarà tot, sí. El Joan m'ha fotut la porta pels nassos! Què diu ara? El Joan m'ha fotut la porta pels nassos! Sergent, se li refreda el nen. Escolti, senyor Smith, crec sincerament que la solució que s'ha donat aquí resoldrà tots els seus problemes. I què és exactament el que s'ha proposat aquí? Que el petit Stanley vingui a viure aquí amb el senyor Smith. Ui, que fred, que fred, que fred! Vergonya i canalla! Innocent de mi creient que et truques sobre el pis amb el taxi treballant i resulta que d'aquí... Menys mal que per fi s'han anat. Segueix amb l'Stanley! Sembla que està una mica enfadada. La pobra ha tingut un matí terrible, És aquesta la teva cotxina a casa? Va, anem, I allà? Vés a saber. És que he perdut la clau. Sandria, és la segona vegada que canta. Va, anem. Deixa'm. No passa res, estimada. Mira! Ja ho que vull un sucre? La millor de les coses de l'any com vulguis. Pot posar la nit aquí, si vol. No, no vull, gràcies. Espero que en segui més el que he jo. I vostè? No segueix cap regla? Oh, perdoni, com està? Oh! Què li passa? A Poldi! Qui és Poldi? Poldi! Un transvestit. Transvestit? Sí, l'home que transmet la dona. Té de sobre que vol dir transvestit. Ja deia jo. És a dir, que era un home. Sí, però és que la Poldi és una meravella quan s'arregla, I surt així al carrer? Sí. Que vergonya. Bueno, i avui va discreta, Stanley? Que la Poldi i l'Stanley són amics, saps? No! La Poldi no és amiga de l'Stanley, no? És aparellada. No, la Poldi és amiga del teu marit, sí! No! Diguem que compartim l'amistat, I una merda! Res! Sí, Stanley, no ens barallarem per la Poldi, La pobra Mary ha tingut un matí terrible. Ja pots ben dir-ho. A casa meva vas demostrar aquestes vergonyoses inclinacions teves. No. En quant a tu, no et puc dir el mateix. Ara no! I m'has sentit els cops? Quins cops? Com mitja hora que vaig estar patada, allò! Tranquil, que no ens molesta, Però un nit t'està parlant tota la cosa vermella! Ah, és nova, veritat? Sí, Jo visc a l'Ava. encantada. El mateix li dic, si em permets, fa un vestit molt bonic. Perquè jo puc. Torni després, Després pots marcar-la, recorda que és un xic i una pintura vermella escarlata. No passarà res, I sí que passarà, pensi que els humans són tan altres. Per allà, no? Sí. Vale, vaig. Oh! I què és que... Què és exactament el que està fent aquí vostè? No estic fent de fa de bona. Ai, no estic fent de fa de bona. No estic fent de històrica, l'estic fent de fa de bona. No, vostè retira això que ha dit. Li prego que em disculpi, carinyo, però puc quedar a ple amb bé. Senyor Smith, has anat al bany o si no em quedaré tranquil·la. No viu per amb nosaltres, Jo em ve un de gust una tassa de te. Per mi no. Mira, senyora Smith. Li acabo de dir que no en vull. Ah, no, l'altre senyora Smith. Quin altre senyora Smith? L'home expressa d'aquesta casa. Ja refereix a Poldi. Ah, molt atractiva l'altra senyora Smith. Poldi? Qui diu Poldi? M'agrada. Coneix a Poldi? Poldi. Sabe com li dic una cosa? A la seva? Sí, portem molt més temps que no pas el senyor Smith i la seva Poldi. Ja 20 anys junts. Un torfet. No, gràcies. Déu meu, Jo la meva li dic Michi. sou igual. Bé, la meva dona ja està acostumada, no li fa res, la Michi. A la seva dona no li importa? Ah, clar que no. Sabes com em diu a mi la meva? M'ho imagino. Gateta. Diu que sempre estic ronroneando gateta. I la seva dona ho diu. Una dona molt comprensiva. És una moda, dona. I a la seva dona no li importa el de la Michi? Home, com que 20 anys ho aguanta, suposo que no. A veure, per què? I la seva Michi m'esteix igual que la Poldi? Només quan anem a ballar. Era molt bon, I m'ha reballat no l'he fotut per sobre. Bé, sergent, gràcies pels seus consells, Ho he fet amb molt de gust. Sé com és important tenir un matrimoni feliç i com és difícil de
adaptat en els primers moments. Sí. Ho veus, Ho veus, Ho sento, però jo no estic preparada fins a adaptar-me a aquest punt. Tot és qüestió del gaire de rebre. M'encantaria veure el senyor Smith donant un petó a la seva poli. Que vostè passa tot un matí al llit amb ell. Sí, Ja, passa alguna cosa, va. No cal, vinga! Vinga, més correcte! Vinga, Però què li passa? Vaig a buscar la vella per l'aventura. Dimoni és aquest. una veïna, de dalt. No, a mi ja serà que cap camí se va endurir cada seva, No, que pega! La condició de l'enlloc. Espera, tinc aquí les pastilles d'unificar, són tranquil·litat. Porti una mica d'aigua, sisplau. Endavant, carinyo. Espera que la dutxa aquí. No! Qui era? La policia. Va de precio? Tingui l'aigua. Va, un parell d'ovelles. No! Sora de Déu! No aguantes la pressa! Un tren a part! Faci-la vomitar. Què? Que la faci vomitar. On és el bany? Per allà, va, agafa-la! Agafa-la a mi, que correrà en casa meva! Mira, mira la casa! Bueno, és que li dic que no li podia donar més almoina, segura d'histèrica i s'ha marat. Ai, mare de Déu! Sí, un càstig de Déu, sin dubte. I què hi feia el teu amic el granger? Bueno, i menys mal que encara hi és aquí, com és un mig veterinari, saps? Què hi pinta el senyor Francis que veia de dalt? Semblava que acabava de donar sang! Sí, però que ja no sé què feia aquí, jo. La feina d'una casa no s'acaba mai. On era? El que s'ha perdut semblava una manifestació antimíssil. Sí, això sembla? I no hem aquest problema de l'aventura, estimada? Ai, no es preocupi, va. No passa res. Vostè sí que es preocuparà amb ell al sostre del bany. Sembla ser un psiquiatre. Jo n'has de parlar amb ella, per favor! Què vol dir? No hi ha hotel! És que m'ha sentit una mala idea. Com està la seva monja? La meva què? Es troba la germana Mary! Oh, la venerable germana Mary! Què està millor? Em temo que sí! I per què no portava l'hàbit? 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 No, és que és una monja que va per lliure! Sí, s'havia deixada de la mà de Déu, Va anar com un garreter. Hola, senyor. Hola, com està ella? No es cau molt bé. No li importa que descansi una mica més de Ai, fills? no, en absolut. No ho hauria d'haver fet, això, Que no? Pues perquè no volem que la meva senyor Smith s'enfadi amb la seva senyor Smith, ni que la seva senyor Smith s'enfadi amb la meva senyor Smith. I per què haurien d'enfadar l'una amb l'altra? No t'atreveixis a tocar-me, Polly! Però què li passa? Em volia despullar! Per ficar aquí! Em volia posar aquí! Jo me l'entenc, M'importaria posar això del malentès per escrit? Vaig a buscar la seva fumata. No em serveix, gateta! Tranquil·litat, Calmi, germana! No em diguis germana! Sí que queda sigui la novícia, saps? Ai, tingui. Sí, tingui. Aquí començament segur que el seu comportament marca la seva relació amb Stanley. Stanley,
Que el coneixes, Stanley? Sí, el conec, però per mi pot quedar-se per sempre. Ja sabia jo que no t'havia entrat de bo amb tot això. Germana, la puta del convent, Per què dimonis ets en un convent? Sí, que professi! Se'n recordaràs, Stanley! No calmi, germana, sisplau. Germana, el senyor Smith era su germano. Va fer una cosa. Està perdent el seny! Estic completament d'acord amb vostè. No és normal no acceptar tenir relacions sexuals. És que les coses són molt rígides, Sergent, crec que ha estat una mica dur. Em sap greu, però el problema que té és la insatisfacció. Però que no ho entenc! No pot! Està unida! A ell! Sí, però últimament hi ha molts divorciats, Vaig obrir, Escolti, la seva dona va estar casada amb el seu cunyat? Sí, Per la parella... Sí. increïble, veritat? Vaja, hi ha un petit escani, és seu o d'ell? D'ell. Ara m'explico el problema del petit escani. Vaig a dir-li al senyor Smith per comprar el cofre. Espero que no cobri molt car les hores extres. Jo no. Ara és aquí. És que s'enfonsi el vaixell. I jo puc saber qui és vostè? Si t'ho pregunten primer. Qui és vostè? Soc oficial de la policia de Wimbledon. Aviam, comencem de nou. Soc el detectiu Sergent Truth, de la comissaria de Wimbledon. Què serà el sergent detectiu Pont? Jo no sé. I diu que vam visita oficial. Semi, diria jo. I vostè? Tècnic, també. I diu que pertany a Chelsea. Correcte. Podria ensenyar seva plana? En absolut. Com ja li he dit, estic aquí de semi-oficial. Qui em podria ensenyar-me la seva? Esclar que no. Simplement venia a dir-li al senyor Smith que no portarem aquest assumpte gaire més lluny. Per mi pot portar-lo tan lluny com vulgui. Quina tropa, això més que una casa en una pel·lícula porno. Una pel·lícula porno? Estic al corrent de tot I aquesta que aquesta és la més porca de tot el món. Això no està obsessionada amb el sexe? Mira qui parla, la reina de les espades. Llàstima que tu no facis igual. Per què ho diu això? Tot té una explicació. Vostè creu? Només li prego que no digui res fins que investigui els seus antecedents. Els meus antecedents. Jo això pregunta-li sobre els faig a Amici. La cosa ja no pot estar més enredada. S'han trobat els dos allà dins i, hòstia, sergent! Vol dir una altra vegada, senyor Smith? La germana m'ha pagat! Senyora, és la seva germana? Senyora, ensenya'ns les tetes aviam si entens. Un moment, un moment! Aquí tots els seus problemes ve marcades per les seves relacions amb l'Estat. Ai! És vostè un sergent? Sí, Anna Felipa. Vale. Diu una cosa. No pot, senyora. I pot dir una cosa al senyor Smith? No, no pot, senyor Graham. Per què li dic senyor Graham al senyor Smith? Espera, vostè acaba de dir-li senyor Smith? Clar, és un taxista de Wimbledon. Un taxista. És un granger! Un granger. És un maricón de cap a peus. I el padrastre també és marica. I ha de pactar el petit Stanley. Silenci! Mira, senyor Smith, estic intentant posar una mica d'ordre a aquesta casa. Senyor Smith? Sí, aquests són jo, senyor. I jo crec. Silenci! Ja ho veig. No. No és el Smith, vull dir. Això només és una tapadora per amagar les activitats homosexuals d'aquesta casa. Quines activitats homosexuals? A tu te'n portes la palma, vol dir? La relació entre ell i ell. Què? Ells dos volen més. Però s'acaben de conèixer! És veritat, haver presentat jo. Que s'acaben de conèixer, que vostè es va presentar. Ja se'n t'entesa tot això, gateta. I tu? Per què no dius res? Això, digues alguna cosa! Estic pensant una cosa que dir, Segur per culpa que vergonya ens faig que anem a la granja! Vull confessar! Tu ja has confessat, La confessió com cal! Però és que ell decideix el que és com cal i el que no. Doncs què? Hem de dir la veritat! Encara més és que ja és una cap de servei i l'estranya al fons. Què passa ara? El meu adorat John! Però a mi! Si ho
adonat jo? No em digui que també s'ha passat per la pedra el seu adonat, la seva senyora Neteja. Quina senyora de la neteja? Podrà dir que el general ja n'està bé per haver-me robat el xor! Però com podia haver robat l'home a una monja? Una monja, és això que vas dir de mi simplement perquè m'agrada fer l'amor d'una forma normal! Fer l'amor! Germanes, per favor, parla. Mary, si ets el normal! Normal? I és a dir que la monja sigui el gir? No, suposo que no és el millor moment de que s'ho vagi disposició. Li ha caigut tot el sostre. Quin cony és vostè? És curiositat d'admiració. I jo, la caputxeta vermella. Ja ho veig. Visca el Citadel normalment. Normalment. O sí que viu al pis de dalt. Amb Sairo. Em sembla. Sí, sí. Ahí te estás llamada. Hi ha moltes coses que no entenc. Però el que estic completament segur és que fa anys que el petit Stanley tenia que haver estat fora d'aquest clan. Calli! I qui van exactament vostè i Sairo? Doncs a part de... ja saps. De tant en tant que sí. Vergonya, quina casa vostè? Cap al bany! Em sembla que jo no puc fer res més. Va ser que li dic immediatament. Vale. Em sembla que ha arribat el moment, Em sembla que fa estona que hauria d'haver arribat el moment. Sí, t'hauria d'haver fet cas. Quants infants ens havia avançat. Deia jo! Sí, és veritat, m'ho va dir. Sí, m'ho va dir, Bueno, aquí està. La veritat? Sí, la veritat. Res més que la veritat? És més que la veritat. Sergent, sisplau... Aviam. Per un moment. Sí, vale. En primer lloc, vull dir que la monja no és monja, vale? Va ser una idea que se'm va passar pel cap per sortir del pas. I tampoc està casada amb el senyor Graham, el qual tampoc té cap fill traumatitzat que es digui Stanley, vale? Ah, sí. I per a tots aquells que s'ho han cregut, el senyor Graham no practica ni com a granger ni com a l'altra cosa, vale? Sí. En segon lloc, i vull que consti en el sumari, la criada transvestit, que no és ni criada ni transvestit. I finalment, vull dir que totes aquestes petites mentides han sigut inventades amb un noble propòsit, Bé, no era tan noble, és veritat. Amb el simple propòsit d'amagar la meva veritable culpa, el meu gran secret. Vaig bé, Fanny? Vas bé. La veritat és que estic casat amb la Bàrbara i visc en aquest pis, però al mateix temps estic casat amb la Mary i visc en aquest altre lloc. El que volia, Stanley? Ara sí. Ara sí que és el John que jo coneixia. Sí, senyor! Mentider més que mentider! Qui es pensa que el crec? No,